Seguim doncs amb l'exemplificació una mica, el que lliga el que hem fet ara en aquest acte de presentació i amb el desenvolupament de la jornada en si, és un exemple que ja tenim i que ja ha fet referència a les diferents intervencions i han fet referència, que és aquest exemple de col·laboració que és el programa PuntCat. És un programa que s'ha anat implantant progressivament, també s'hi ha fet referència. El 2014 la primera va ser la Diputació de Barcelona, el 17 la Diputació de Girona i enguany la Diputació de Lleida i Tarragona. Ara ja estem treballant amb el subdirector, amb el Toni Cabré, que tots coneixeu, i tot l'equip de la subdirecció, i estem treballant en els convenis 2019-2021. Ens està el tema pressupostari ens ho està fent retardar més enllà del que voldríem, perquè ho haguéssim volgut tenir ja tancat, no ha estat possible, però en fi, ho estem treballant. De ben segur que en aquest programa, el programa PuntCat, ens ajudarà moltíssim el tenir aquest Consell en funcionament, perquè en aquests moments és veritat que l'equilibri territorial no és del tot un equilibri, perquè hi ha, doncs, hi ha demarcacions del país que hi ha una inèrcia i altres que encara no, però el fet de sumar-s'hi i el fet de manifestar aquesta voluntat de fer-ho, doncs de ben segur que acabarem tenint com a mínim un mapa molt més complet. Volíem també, els coneixeu de sobres, però ja que fèiem referència al programa PuntCat, explicar una mica o recordar una mica o posar en comú també els objectius generals que té aquest programa. Té una mica, el més obvi potser és aquest, el garantir l'accés a tota la ciutadania a una oferta artística de qualitat. Que no perquè visquis a l'àrea metropolitana tinguis unes facilitats i perquè estiguis a la Vall d'Aran o al Pirineu o a l'Ebre en tinguis unes altres. Intentar que la ciutadania en general tingui aquest accés a la cultura de forma més equilibrada. També optimitzar l'ús dels equipaments escènics i musicals de tots els municipis del país, perquè no podem exigir el mateix a municipis que tenen una massa crítica d'habitants determinada, altres que no, però que en canvi fan un esforç perquè te n'adones quan voltes al país. Hi ha municipis molt petits que fan un esforç brutal per tenir com a mínim una obra de teatre al mes. Doncs això hem de poder ajudar-los també, i això el programa PuntCat ho facilita. Facilita que la voluntat que hi posi aquell ajuntament, sumada a la voluntat de la Diputació d'aquella demarcació i sumada a la voluntat del govern, del Departament de Cultura en aquest cas, faci possible que això es pugui fer. I que a la que entres en unes dinàmiques potser no tindràs una programació estable com tenen els equipaments nacionals i els E3-os i en algun cas també els E2, però hi ha programacions que són prou dignes i que a vegades també fan que municipis més petits s'ajuntin, que podria ser també una mancomunitat de municipis per temes culturals, i puguin compartir programació. I també, això com a objectiu general també en seria un, facilitar la major circulació de les produccions culturals catalanes. La metodologia la coneixeu, sabeu que és amb un suport que es fa en els ajuntaments a través de l'oficina del suport a la iniciativa cultural, el que en diem l'OSIC. La veritat és que l'OSIC ens ha ajudat molt a establir i a regularitzar i a fer-ho fàcil perquè no sigui carregós, perquè a vegades aquestes coses es perden perquè la burocràcia ens supera i hem intentat que no sigui així. I en aquest sentit, la creació de l'oficina de suport a la iniciativa cultural ens ha ajudat molt i ens permet aquesta agilitat i aquesta eficàcia en la gestió. El que serien els serveis, per una banda els serveis als programadors i als teatres i per una altra banda els professionals i els artistes.
Com a servei pels programadors i pels teatres, aquesta disponibilitat immediata del suport a través del finançament a les companyies, sabeu que això és bastant àgil, l'adequació dels calendaris també de treball a les programacions municipals, que això tampoc és una cosa molt, diguéssim, molt, em surt la paraula, molt quadrada, sinó que cada un té dinàmiques pròpies i per tant això també ho facilita, i el procediment online a través de l'EACAT, de l'aplicació del programa .cat, que com dèiem abans agilitza aquesta tramitació. Els resultats d'aquest servei que ja anem visualitzant són, per una banda, la consolidació de programacions estables, de les existents, podem dir que ja amb això hem fet un pas endavant, un pas qualitatiu, un salt qualitatiu, l'increment de nombre de municipis que participen a les diferents convocatòries, cada vegada n'hi ha més, cada vegada també hi ha com una certa voluntat de dir jo estic a la franja dels edosos, però si faig això, si a més programo circ i a més programo dansa, podré passar, poso un exemple així, a ser un E3, o sigui que també hi ha com una certa motivació, provoca una certa motivació de dir, vinga, no? Intentem fer el pas endavant. I l'incorporació de petits municipis que, com us deia abans, comencen a programar de manera estable. Això és una gran notícia, que potser no li donem el valor que té, però que amb els anys li acabarem donant. Perquè municipis que no tenien cap mena de programació, perquè a la que s'hi han posat, la ciutadania també ho reclama. I per tant, és un deure que té el governant de pensar que, a més que ha d'asfaltar el carrer, ha d'alimentar l'esperit també de la gent, programant música, programant teatre, o sigui, és com un, allò, no? Quan ja hi has entrat en aquesta dinàmica, ja no la deixes, ja no la pots deixar, i pensem que això és un dels aspectes també positius que dona el programa .cat. I per acabar aquesta, i passar la paraula al Toni, un dels altres serveis, que hi ha un dels altres valors afegits i factor positiu és el servei que donem als professionals i als artistes en un sector que realment està molt castigat. És un sector que vosaltres ho sabeu més que ningú perquè el veieu en el dia a dia, ha passat per moltes vicissituds, hem tingut la crisi econòmica, els ha afectat enormement, perquè el primer que ha passat, quan no va passar en el moment de la crisi econòmica, es va deixar de programar cultura. Això també s'ha vist afectat ara en el procés polític que passem com a país, també, o sigui, cada vegada que hi ha alguna afectació la cultura se'n ressenteix i per tant el sector cultural lògicament se'n ressenteix. Per tant, ells fan una valoració molt positiva del programa .cat en diferents aspectes. Un, perquè cobren en un termini raonable, que són els 30 dies a data de la factura, per tant, això és un factor positiu. També la visibilitat i la facilitat en el contacte i contractació per part dels programadors, perquè a vegades no ser-hi, si no hi ets, no comptes, per tant, si ho tens i ho pots visualitzar en la web on tens tota la informació, saps que hi ets present, i també tota la tramitació electrònica que ells valoren molt positivament perquè els hi facilita molt. I els resultats d'aquest servei és això, l'augment de funcions i extensió arreu del territori, territoris que estaven poc habituats a anar-hi, les companyies ara hi tenen cada vegada més recorregut. La marca programa.cat ha estat una marca de reclam, de posada en valor, fins i tot les pròpies companyies, si us hi fixeu, posen un segell que estimen el programa.cat, vull dir que li han donat un valor, això vol dir perquè els hi serveix i els hi és útil i els hi funciona, no? I les mateixes companyies a vegades són les que ens aconsegueixen incrementar que els municipis que no hi eren, no? Perquè per dinàmiques diferents o perquè els van a veure o pel que sigui, o amb una fira o allò on sigui, estem al programa.cat, o sigui que això també fa que incorporin nous ajuntaments, nous municipis, que és en definitiva del que es tracta, de fer una xarxa territorial el més àmplia possible. Passo la paraula al Toni Cabrén, el subdirector. Perfecte, bon dia. Anem a posar unes quantes dades. Tot això que ara explicaré, com que estarà en el web, ho passaré de pressa perquè no cal que ni anoteu
ni us ho sabeu de memòria. El programa .cat va néixer el 2014, estem en el 2018, i a nivell de municipis participants globalment, 282, s'han promogut 2.188 espectacles diferents i s'han fet 7.068 activitats, que vol dir bolos, perquè ens entenguem, d'arts escèniques, música, i això ha volgut dir que hem posat en el sistema 7.760.000 milions d'euros, 7.760.000 milions d'euros. Per àmbits, el teatre un 61%, els 7.760.000 euros. Perdoneu, 7.760.000 euros. Ho he dit bé? Ho he fet expressament per veure si estàveu atents, no us penseu. Percentualment, 61% de teatre, 9,9% de circ, 3,6% de dansa i 24,9% de música. Per l'aportació, els ajuntaments posen el 68%, la Direcció General de Patrimoni de Cultura un 20% i les diputacions un 12%. A nivell d'activitats, els anys, fixeu-vos com ha anat, mirem el de sota, de 1.115 activitats que vàrem subvencionar el primer any, hem arribat a 1.749 aquest 2018. Per tant, és un creixement tant de propostes com de propostes subvencionades com d'activitats que al final són els bolos. Per tant, el que comentava la directora general i els diferents diputats que és un projecte que va a més, és innegable des del punt de vista de les dades. El 2018, 230 municipis, això són 2.535.369 habitants, que és un 33,7% de la població. Recordeu que el programa .cat és només per a uns i a dosos, per tant, tot el que cobreixen els E3 o la ciutat de Barcelona no està en aquests percentatges. Ho sabeu tan bé com jo, perquè la majoria sou programadors de teatres. A nivell de finançament, la Direcció General ha posat el 63%, el 30% a la Diputació de Barcelona, el 4% de Girona, el 2% de Tarragona i el 6% de Lleida. Aquí penseu que cada demarcació és molt diferent a nivell de volum d'activitat de municipis i també dels anys que fa, això és 18, per tant, el 18 i del volum de contractació que hi ha. Per tant, són comparacions que no són per fer-ne cap tipus de titular. Activitats per àmbits. Fixeu-vos que també la projecció com va pujant el 2018 és aquests que us deia. Hi ha 1.015 activitats de teatre, 174 de circ, 73 de dansa i 487 de música. Insisteixo, són dades que quedaran en el PowerPoint del fòrum, per tant ho tindreu tot perfectament recollit, per si voleu fer-nos comentaris, enviar-nos algun tipus de precisió o el que us sembli adequat. Activitats familiars, la proporció de familiars, estem en un 58% de programació per tots els públics, perdó, per adults, i un 41% de familiar. Es constata que hi ha un sosteniment percentual de l'activitat que fan els diferents teatres en familiar. Recordeu que és un dels, ja ho sabeu, és un dels temes importants de mantenir programes familiars que ens generen activitat després per adults. Per demarcació i àmbit, aquí també podem fer una comparativa de com està. Cada àmbit, cada demarcació té un comportament diferent amb els diferents àmbits, el circ, aquí si féssim més detall pel tipus de música, encara podríem arribar a dades més concretes, que no tenim, ho dic perquè aquí es podrien fer a partir d'aquí estudis més amb la lupa més ajustada. I finalment, els números de municipis participants, fixeu-vos que a nivell de número d'habitants és lògic que hi hagi pocs de més de 50.000 habitants, perquè els més grans estan tots en conveni amb B3, per tant es manté. En canvi, el que es veu amb els petits, es veu que creix molt el 2018,
48 de menys de 2.000 habitants. Vol dir que a través del programa.cat hem trobat una metodologia per donar suport a programacions professionals, insisteixo, en municipis molt petits, que potser sense aquest suport aquest tipus d'activitat no la farien. I per tant, aquí, aquesta és la fotografia on som. I ara plantegem unes quantes línies de reptes de futur al programa.cat, cap on ens sembla que hauria d'anar en el marc d'aquesta mancomunitat, que és un dels projectes, diríem, que ja està funcionant, de la mancomunitat de les quatre diputacions i de la Generalitat. Reptes de futur. Millores en el finançament. Ho han citat algun dels diputats, que cada any, Girona ha sigut claríssim, cada any ha posat més finançament en el programa.cat. La Generalitat també ho ha fet, però sobretot promogut perquè la demanda cada vegada creix. És a dir, per tant, cada vegada hi ha més activitats a subvencionar. No és que paguem més les activitats, sinó que es fa és que s'està extenent com una taca d'oli. Canvi de plataforma tecnològica. Estem treballant per poder canviar la plataforma tecnològica, és a dir, l'aplicació del programa.cat que es pugui canviar. A quina fase som? Som a la fase d'unificar plataformes. Volem unificar el PICEM, amb l'ESPEM, amb el PECAT i amb el programa.cat. Sabia que això agradaria, però fixeu-vos que no hi ha dates aquí. No hi ha dates, això són reptes de futur i estem treballant, són temes lents. Les plataformes tecnològiques necessiten una cuina lenta de canviar les tecnologies i els servidors, de canviar el software i després començar a desenvolupar. I estem treballant. Algú em va dir, seràs un imprudent si cites això en el fòrum. Però m'agrada tenir alguns punts d'imprudència també, i aquest n'és un, però que sapigueu que hi estem treballant. No puc donar dates, però que sí que hi portem un parell d'anys que ja estem desenvolupant una nova base perquè ens serveixi de suport tecnològic. Modernització de la informació i la web. Això és constant, sempre intentem que la web sigui autoexplicada, és a dir, que qualsevol persona que vulgui entrar al programa.cat mirant la web, sabem que tenim informacions duplicades, sabem que tenim, i per tant hem d'anar intentant que cada vegada sigui molt més fàcil l'accés a tota la informació. Increment dels serveis dels teatres i programadors. Això després ho citaré una mica més, però evidentment intentem donar el màxim de formació, el màxim d'eines a tot aquell programador, ja sigui novell o ja sigui de tota la vida, diguem-ho així, doncs per ajudar-los en les seves programacions. I canvis en organització i procediment. I aquí nosaltres, en el programa.cat, no podria funcionar sense una magnífica comissió assessora que està formada per les diputacions i per programadors, com bé sabeu, alguns esteu asseguts aquí, i que es reuneixen, ja sabeu, per fer el que en diem els recomanats, i fer tot el tipus de propostes de cara al funcionament del programa.cat. Ahir es va enviar els recomanats pel primer semestre de 2019. Un llistat que hi ha recomanats. A l'hora del cafè, si algú té algun dubte sobre aquests recomanats, com que tenim gens de la comissió, es poden fer preguntes i podem aprofitar per resoldre dubtes. Però aquesta comissió també ens ha fet alguns suggeriments, algunes propostes, que de cara al futur hem d'anar mirant d'implementar. Aquestes propostes, les principals que es podem citar serien, primera, potenciar els espectacles recomanats. Ja que els recomanem, intentem que es contractin més. No només ens quedem en posar-hi més percentatges, sinó intentem que circulin més. Ampliant el pes total dels espectacles d'especial interès dins del pressupost general i la seva vigència al marc de l'any. És a dir, que puguem, això és un suggeriment de la comissió assessora, que mirarem de quina manera es pot recollir. Estudiar el paper de la festa major i el seu encaix és el programa.cat. Tenim sempre una atenció vigent, que és, hi ha coses que en festa major s'accepten i coses que no. Tenim molta pressió de diferents sectors i diferents programadors que entrin més coses a la festa major. Penseu que això, aquestes pressions, és un senyal d'èxit del programa. Si això no funcionés, a ningú li importaria. Però, en canvi, per tant, hem de resoldre millor l'encaix de les programacions amb la festa major. Trobar mitjans de suport específic que aconsegueixin fomentar les programacions estables millorant-ne la seva qualitat. Hem d'intentar treballar més de quina manera promovem que hi hagi programacions estables, no només bolets, diguem-ho així, és a dir, activitats que apareixin un dia i després ja no n'hi hagi més. Hi ha llocs que és bastant desigual
el tema de la promoció estable. Per tant, hem d'anar treballant perquè la promoció estable sigui més estable, tal com diu. Per tant, que hi hagi, doncs, durant l'any una promoció i que un ciutadà tingui arts escèniques i música a prop de casa seva, de qualitat i professional. Afavorir la diversitat dels diferents àmbits artístics, fent una aposta per la creació, la qualitat artística, el risc i els nous talents. Ara, avui, la plataforma programa.cat és una plataforma plana, des del punt de vista de que subvenciona de manera igual, sense tenir en compte determinades apostes de risc o determinades apostes, doncs, d'emergents. Hem de treballar perquè la plataforma sigui més intel·ligent i sigui més prescriptora, en el bon sentit, d'aquelles propostes que, pel seu risc, per la seva innovació, per la seva emergència, els hi costen de circular. Per tant, hem de mirar de quina manera, amb l'eina programa.cat i amb la concurrència de les quatre diputacions i la Generalitat, podem fer que això sigui possible, eh? Per tal que les coses que fan avançar la cultura, que són aquestes coses que apareixen, propostes artístiques noves, doncs que... I donar suport a propostes amb més dificultats per accedir als mercats habituals. És intentar, doncs, que propostes com la música contemporània també ens entri, no? Perquè també estaria bé poder doncs, oferir-ne i que els ciutadans hi tinguessin accés. Salto els atresos perquè dintre la Mancomunitat, dintre el pacte amb la Diputació de Barcelona, el conveni amb la Diputació de Barcelona també inclou els atresos. En aquest moment en tenim 18, per tant, això no són dades de l'anterior, són dades d'atresos. N'hi ha 18. Aquest any que ve s'incorpora Vilafranca del Penedès perquè compleix els requisits i, per tant, seran 19 atresos. I el 2017, perquè les dades 2018 encara no estan tancades, els atresos van tenir un suport a través dels convenis d'1.595.000 euros i van fer un total de 1.819 funcions. Per tant, això seria per completar, insisteixo, la fotografia. També dir, anunciar, que estem treballant amb la Diputació de Barcelona per tal de fer convenis pels atresos 2019-2021. Però això, com ha dit la directora, dependrà també dels temes pressupostaris i les limitacions que puguem tenir des del departament per tal de poder fer pressupostos plurianuals i convenis plurianuals. Projectes que tenim en marxa, i amb això acabo. Acabo i podrem anar a fer un cafè. Us recordo que estem fent la implementació de les xarxes territorials. Vàrem fer la de Girona, que ja està engegada, donar aparegut aquest projecte que parlem avui de tema escolar va ser en les xarxes de Girona on es va debatre més i on es va incentivar més. Per tant, el 2017 vam arrencar la xarxa de Girona. El 2018 hem arrencat la de Lleida. Estem treballant amb Lleida, amb els teatres de Lleida, per temes de compartir programacions, per temes del seu interès. Per tant, les xarxes busquen molt donar servei directe a allò que interessen els teatres de les diferents demarcacions. El 2019, i per tant ja ho anuncio, arrencarem la xarxa de Tarragona. Vol dir que abans de Nadal farem una convocatòria. Convocatòria vol dir que convocarem, per reunir-nos a principis d'any. És a dir, per veure, proposarem alguna data pel principis d'any, pel mes de gener, si és possible, per ja reunir la xarxa de Tarragona. I el 2020 seria la xarxa de Barcelona, però aquí sempre faig l'explicació, que les xarxes de Barcelona, que serien la metropolitana i l'altra, com que la Diputació ja està fent molt bona feina amb el tema amb els teatres, segurament serà una xarxa que, de fet, el que farà serà reforçar la que ja hi ha i no serà en cap cas desmuntar res del que s'estigui fent, que hi ha molt bona feina en marxa. Recordar-vos que està en marxa el Pla d'Accessibilitat. És un tema per nosaltres estratègic, l'accessibilitat en tots els àmbits, en tots els aspectes, des de la comunicació dels teatres fins al propi espectacle que sigui accessible. Aquí és un projecte estratègic que hi estem treballant. Recordar-vos el distintiu de qualitat ambiental, tot això ho teniu documentat en la web, ho podeu trobar, per si us hi voleu adherir, si voleu mirar com teniu el vostre teatre. Recordar-vos que sempre estem fent funció de programadors i que ens agrada molt que ens digueu de quins temes us agradaria que féssim formació. Ens estem plantejant si fer algunes formacions territorials també, és a dir, que no hàgiu de venir sempre a Barcelona i poder-les fer a Girona, Lleida, Tarragona, o Terres de l'Ebre també. Hem de veure com ho podem organitzar.
I amb això enllaço amb el que vindrà després del cafè, que és la promoció de les arts escèniques, que és un projecte nou, promoció de les arts escèniques i la música en l'àmbit escolar, que després el que farem serà, primer hi haurà una ponència de la Universitat de Girona, que ens farà una reflexió sobre aquest tema. Després el Departament d'Ensenyament ens farà l'explicació del seu projecte d'art, que ja està funcionant ja fa temps, i després explicarem una sèrie d'experiències amb tema escolar per tenir una mica de llum. M'agrada dir d'aquest tema, l'estem començant, és a dir, el Departament de Cultura no s'hi havia implicat mai amb el tema escolar i per tant l'estem començant. Per tant, el que avui farem i debatrem i les idees que pugueu donar ens serviran per fer el projecte de cara, com a molt aviat, al curs 19-20. Perquè és clar, el 18-19 ja està funcionant. Per tant, estarem parlant sempre d'intentar travar un projecte perquè el curs 19-20 doncs, ja pugui tenir doncs, una clara acció per part del Departament de Cultura en coordinació, en cooperació, naturalment, amb el Departament d'Ensenyament.